Bona tarda a tothom i benvinguts a Fem Tard, el Late Night de Ràdio Banyoles amb Pol Botinyà i Aniol Puig. Ei, molt bona tarda. Avui aprofitaré el monòleg per explicar-vos diferents coses. Primer de tot, un consell. Feu esport. Sí, feu més esport, de veritat. Jo en faig, i si voleu que us digui la veritat, les coses em van de puta mare. Sí, de puta mare. Fa ràbia que us diguin això, Estiguéssiu fent esport no m'estaríeu escoltant. Seguim. La segona cosa que us volia dir no té gaire sentit que l'expliqui en un programa que es diu Fem Tard, però tinc la necessitat de fer-ho. I és que sóc puntual, molt puntual. Sóc puntual, i què? Què passa? No tenim dret a arribar puntuals als llocs de gent? Doncs sí, sóc puntual i orgullós de ser-ho. Per què us explico això? Doncs perquè sóc molt puntual, però sovint arribo tard als llocs per culpa de l'altra gent. I això és el pitjor que li pot passar a una persona puntual. Ei, em passes a buscar a 3:15 per anar a sopar que hem quedat a les 9? Jo, tan tranquil, li dic, sí, tant, ja passaré. Arribo a 44 i el pavo baixa de casa seu a -5. Ai, és que no sabia que eres a baix, no havíem quedat a 3:15? Doncs mira, això és una crida contra tota aquesta gent. No us mereixeu les vostres iaies. Per què les iaies deveu pensar? Doncs perquè són les putes ames. Sí, jo li dic iaia a les meves. No àvia, sóc una persona normal. Després, també us volia comentar, sobretot a tu, Pol, que he descobert que tenim un hater. Sí, hi ha un hater entre nosaltres. No diré ni qui és, ni qui m'ho ha dit, ni com ho he sabut. Però hi ha un hater de Fem Tard entre nosaltres. Pensareu, home, no podeu agradar a tothom. Una merda. El hater no és aquell que no li agrada el programa. El hater és el que critica. Sí, ens critica, Pol. Ho has sentit bé. Nosaltres no ho farem, però què s'ha pensat? Que ens posarem al seu nivell? O aquell pentinat que porta que sembla Belén Esteban en sortir del Shambhala, o com camina, que va de ràper però sembla en Pingu amb unes guins als 2 peus. És igual, sabem qui ets i et vigilem de prop. Dijous passat vaig anar a la biblioteca de Banyoles. Com sabeu, la biblioteca obre a les 4. Fins aquí cap problema. Vaig arribar a les 4:01. Que puntual deveu pensar, no us ho he dit abans? Doncs una merda puntual. La biblioteca tota plena, taules plenes, les sales de treball plenes, ordinadors plens. Què està passant aquí? La gent s'ha tornat estudiosa? O és que van a la biblioteca a robar wifi? Des de quan la cultura està de moda en aquest país? Ara és quan surt el catalanito indepe que diu som catalans, espanyols, una merda per tu. Ets espanyol fins que en Ramon Pellicer no digui el contrari. Home, ja. Tanta independència. Divendres passat vaig anar a la biblioteca de Banyoles. Com sabeu, la biblioteca obre a les 4. Vaig arribar a les 3:55. Ja us he dit que sóc molt puntual. Doncs una merda. Ja hi havia cua. Cua! Hòstia! Ens estem passant, no? Hi havia cua, sí. Però mentre esperava vaig fer números i vaig comptar que ja tindria lloc. Estava bé, tranquil, fàcil. S'acosta la bibliotecària. Tensió. Va per obrir la porta. Tensió. Se senten les primeres passes desesperades per entrar. Tensió. Quanta tensió, Obre la porta. Semblava l'escena de la mort de Mufasa. Els estudiants eren els antílops i la pobra bibliotecària en Mufasa. Van entrar corrents, com si fos el mundial del pilla-pilla. Jo em vaig quedar quiet, com si fos en Simba mirant l'escena. Semblaven los juegos del hambre i les taules eren les armes amuntegades del principi. Vaig quedar parat i, clarament, sense lloc. Sort que un dels antílops era amiga meva i em va deixar un petit espai, un petit espai, però vaig poder estudiar. Dissabte passat vaig anar a la biblioteca de Banyoles. Com sabeu, la biblioteca obre a les 4. Vaig arribar a les 3:50. Que puntual deveu pensar? Sí, molt puntual i preparat, amb malles, samarreta d'esport, bambes d'anar a córrer, el típic guardamòbils aquell que es posen al braç als runners, també, auriculars Bluetooth, el primer de la fila,
guardant lloc al meu amic que havíem quedat per repassar junts. S'acosten les 4, molta tensió. Mirada endavant, sense mirar la cara als contrincants. Les 3:59, jo pensant, concentra't, velocitat, sóc el més ràpid, el guanyador, jo esmorzo perdedors, com en Rayo McQueen, sabeu, a la pel·lícula? Les 4 en punt, encara no ve la bibliotecària. Velocitat, sóc més que ràpid, sóc un llampec. Les 4:05, la bibliotecària en lloc, concentra't, velocitat, llampec, miro enrere per primera vegada, ningú. Moment, ningú? Aixeco el cap, miro el full penjat a la porta amb els horaris de la biblioteca. Dissabtes a la tarda tancat. Una merda! Baixo al carrer vestit de runner i em trobo la bibliotecària que em pregunta: tu ets el d'aquests dies, oi? Que vens a la biblioteca? Avui tenim tancat. Jo aixeco la mirada tot orgullós, amago l'agenda que portava a la mà i contesto: ui no, si ja ho sabia. Vaig a córrer, que tant estudiar... Necessito desfogar-me. Vaig acabar fent la volta a l'estany. I és que, com he dit al principi, s'ha de fer més esport. Moltes gràcies, que comenci a fem tard. Avui en fem tram. I estem aquí, en fem tram. Anava a dir fem tard, és que s'assembla massa, He tingut el lapsus abans. Tenim l'Eduard Castanyer. Hola, bona tarda. En Ferran Iglesias. Bones. La Judit Serra. Hola. I la Laura Oliver. Bones. I com sempre al meu costat en Pol Botinyà. Hola, què tal? I l'Aniol Puell. Què passa? Amb tots vostès. Ha sigut la millor entrada que he fet mai a la meva vida. Bueno, és l'entrada més correcta que hem fet. Sí. Vull dir, estem sent professionals, que no ho havíem sent mai. Què tal, com esteu? Bé. Com us ha anat el dia? Bé, bastant bé, Sí. veritat. Normalet. Que heu fet algun especial que vulgueu explicar, que digueu, tia. Avui, quan estava pel carrer, he pensat, això que m'acaba de passar, molaria poder-ho explicar a la ràdio. Jo no, però jo estic fent un treball de la carrera i estic dissenyant un generador de Van der Graaf. I en què consisteix? Què és això? És com un aparato que deixa anar llampecs, deixa anar xispes, i ja està. I pot tenir alguna aplicació en el món del lleure? Segurament no, a part de fer-se mal amb els nanos. Vale, mola. Alguna cosa més? Algú altre? No? Bé. Tot molt normal. Tu, Què és? Pol? No, jo res. Jo tampoc. Bueno, estic fent el curs de monitor i Hòstia. estic tancat, tampoc. L'intensiu? Sí. Joder, és fotut, aquest. L'has fet tu? Sí, sí. Com va anar? Bé, bueno, sí, molt cansat, però... Ja hem entrat al tema, veus? Sí. I estem a dins del lleure. Tu, Edu, vas fer el curs de monitor o...? Jo porto actualment, crec, si no m'equivoco, 12 anys de monitor, no tinc ni el títol de monitor, ni director, Bé, ni res. és l'exemple. Sí, Home. l'exemple no seguir. La veritat, és l'exemple de molta gent que està en el món del lleure aquí a Banyoles. Massa. Hi ha més monitors que títols. Bueno, sí, això de fet es pot afirmar, no? Sí, segur. Perquè si tens el títol seràs monitor ja. Bueno, és igual. Fem tram. D'on ve aquest nom? Si voleu us diem d'on ve fem tard, de fem, i podíem dir fem ràdio, però vam dir no, fem tard. I fem tram d'on ve? Bé, doncs... Fem donem tram la va paraula- junt, que sí? Sí. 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 Jo sempre ho escrivia separat. Però ve d'una sí? paraula Normal. composta que és fem tram. Sí, fer tram, fer camí. Hem deduït Sí. Sí. alguna Sí, així. sí, ve del fi al cap. Us ho podeu inventar, vull dir. No, té un rerefons, vull dir, i amb això ja acabo, que jo sóc el més vell i aquí no he vingut a parlar, però era un grup d'amics que es tractava de quedar de tant en tant i fer alguna excursió, i d'aquí ve el nom, una mica de fer el tram, i després s'ha anat convertint, la bola s'ha anat fent més gran i més petita, depèn dels anys, i aquí estem, doncs, fent una mica de lleure. I, o sigui, actualment sou una entitat de lleure? I tant, fem campaments a l'estiu i casals d'hivern a Canaletes i activitats per als joves que pujaran de monitors. Quines edats? Colònies? Fins quan feu? O des d'on fins a quan? Campaments de segon d'ESO a quart d'ESO. I van sortir les dates fa una setmana o així, no? Ja sortia la fa publicitat. 3, crec.
Doncs ja fa 3. No, una. Fa una setmana. Sí. Les inscripcions. I si voleu anunciar alguna cosa, que la gent s'apunti o... La Publi? Sí, podeu aquí Sí, la aprofitar. promoció. Fem spam, no? Doncs fem campaments del 26 de juliol al 4 d'agost a Sant Andreu de la Bola i poden venir els nois i noies que facin de segon a quart d'ESO. I ja està. Que s'apuntin, que serà molt divertit. Molt divertit. Ens ho passarem bé. Camineu molt a les colònies... Bueno, no, o sigui, no ho dic per espantar els que volen venir, sinó per plantejar fer edats més petites, o creieu que és massa, o que els campaments no funcionarien? No, de fet ja hi havia uns campaments, hi havia un torn que era de petits i... Bueno, jo no el vaig arribar a fer mai, però... No va funcionar i van decidir treure'l, no? Aquesta és la part que ho talleu, no? Una mica... Tu dirà el que vulguis. No sé. No, ja està bé, té un toc d'humor. No, sí, aquí s'han dit barbaritats, Sí? Sí. I ningú n'ha fet cas perquè ningú escolta. Hòstia. Jo l'escoltaré. Jo no, la veritat. Quina creieu que pot ser l'edat mínima per saber col·locar una tenda amb una ajuda que no sigui el monitor que t'ho fa tot, sinó realment començar a posar la tenda ja tu i acabar-la i dir, joder, puc sentir que és meu? 10-11 anys, potser? Sí, no? Sé. Seguir les instruccions és senzill. Sí, no? Relativament. No t'equivoquis, jo fa 12 anys i no sé muntar una tenda. Vull dir, sempre... Vull dir, arriba el moment i fas allò... Però quan es munten en grup, Amb 4 o 5 la persones gent ja, entre uns i altres, s'ajuden. Sí, però el prototip com jo, vull dir, sempre hi és que l'experiència... Ja, l'excepció. Fas veure que estàs allà remoguent els pals... Tu vas i allà a no distreure muntes la res. gent. Tu fiques piquetes, ja està. Exacte, fas allà, i en Ferran està rient, però fa I exactament... nosaltres nosaltres muntant la tenda allà. I ara mateix quants monitors sou? Bastants. Sí? Devem ser cap a uns 20 o així, no? Més o menys. Sí. Monitors? I apareixeu tots sempre o... No. Està clar que O hi ha aparentment gent. sou 20? Aparentment. Aquí ara sou 4. Sempre som els mateixos, més o menys. Sí, tio, som... Com us dieu al grup de WhatsApp? És una pregunta que m'ho Ja, tenim 4 grups de Sí. WhatsApp. Ostres. O 5, 4. 4. Un que es diu Fem Tram 18-19, un que es diu Canaletes 2019-2020, Sí. que... Però això és l'any que ve. Sí, no va ser res. Un que es diu Joves. Joves Fem Tram, i ja està, no? Però... I amb els nens. I un amb els nens, amb els joves. Jo ara... Reunió aquest dissabte. A quin grup ho envio? A Fem Tram 18-19 perquè hi som tots, i els altres està com per... Clar, depèn de què activitats. sigui, depèn de què sigui la reunió, suposo. Si és Clar, de Canaletes 2019-2020... Vol dir, Per al grup de Canaletes. Ben vist. I si jo vull venir a fer de monitor a Fem Tram, perquè he vingut a les colònies i fuà, tio, moleu molt, i després dic, vull ser monitor, però de Fem Tram. Com ho faig? Doncs... Vaig a internet i omplo un formulari. No. Poses en contacte amb nosaltres i pots ens ho venir, dius. comences a fer activitats amb joves i si encara no tens l'edat per ser monitor, comences sent jove i acabes sent monitor amb nosaltres, que és el que hem fet nosaltres, de fet. Nosaltres 3. Sí, bàsicament el projecte de joves és com el projecte d'iniciació a entrar amb el monitoratge de Fem Tram, que allà bàsicament a joves nosaltres parlem de... Vull dir, sí, anem a fer les activitats, però també els donarem joc perquè ells comencin a plantejar activitats i jocs i comencin a entrar en el lloc que ve a ser el lloc del monitor. Sí, motivar els nens perquè continuïn en aquest món del lleure i que els agradi. També mostrem que nosaltres ens ho passem molt bé fent de monitors i això els anima. Que no ens passem tota l'estona fent activitats, sinó que quan arriben, entre que arriben uns i altres, parlem una mica, fem una mica de cohesió entre tots i ells veuen que ens ho passem bé i els hi venen més ganes de venir i de seguir, suposo. Que bueno, és el que nosaltres hem vist i que per això estem fent de monitors ara. On està situat Fem Tram? Anava a dir Fem Tard, tot el rato, tinc un lío al cap. Fem Tram. És un problema. Egocèntric. El Coco, no? Sí, Al costat de Correus. el local d'Eixent. Sí. De coordinadora quasi. Guai. I, per exemple, el casal que feu a les tardes que heu dit, on el feu? Per què no el feu a Coco? A Canaletes. Canaletes. Que és els dissabtes? De 4 a 6 de la tarda. Tots els dissabtes.
No. Sí, bueno, més o menys, fem 3 setmanes casal i una setmana no fem casal, però fem reunió nosaltres per planificar les 3 setmanes següents. Guai. Molt. I com t'hi pots apuntar? No s'ha d'apuntar ni no sé. res, tu presentes Vas allà, anar. jugues i... És el freestyle de... Del barri, una mica. Sí, sí. Fer barri. I bueno, això, que teniu el local de Coco, que el compartiu amb ells gent, que ens van venir, ens van explicar també que el compartíeu. No ens van dir que el compartíeu, ells van dir directament que era seu. Com us el dividiu? Hi ha alguna divisió? Per exemple, podeu entrar en conflicte perquè coincidiu a la mateixa hora i no hi ha prou sales o us repartiu bé, tot guai? Nosaltres tenim una sala a dalt, que és normalment on fem les activitats, i si algun dia necessitem una sala més gran o 2 sales o el que sigui, parlem amb ells i ens posem d'acord. Superfàcil, vull dir, no en tenim conflictes. I com és la convivència? Ja no només amb ells gent, sinó amb totes les entitats de... Si ens estem fent com els longuis, però... Vull dir, nosaltres ara som el rol de presentador de persona que no en té ni idea. Som molts haters de gent, ara. Jo vaig a hater de gent, critiquem-los. O sigui, amb el que ho van fer, i la gent també. Ens han preguntat, digueu els estereotips que teniu dos altres entitats. Sí, som com Itàlia, ens posem qui està aquí, ja està. Qui va guanyant. O sigui, és que amb ell van dir que hi genera els pijos, el típic, i que Fem Tram era Baligabalago, o alguna cosa així. Saps què vull dir? I gent va dir que Escambell era... Què va dir? La bomba... No, Escambell es va autodir ells mateixos com que a les reunions deixen anar bombes per tocar els collons a tot Déu. Podeu dir ara vosaltres. Què penseu d'Escambell, va? Que estan de colònies ara. Escambell? Estan de colònies? Sí. Ah, no ho podran sentir. Ah, sí. Bueno, tornem demà, crec, bro. Estereotip. El de broma, el de broma. Sí, que s'ho agafen bé, o no? No sé. Sí, Escambell... En Ferran s'ho ha pensat, el que ara diu ha estat ben processat. Normalets, no sé. Normalets, No falto, però ho deixo anar. I hi ha gent... Els pijos. Els de la casa de colònia. Els rics. I Fem Tram, com us veieu vosaltres o com creieu que us veuen nosaltres? Com creiem que ens veuen? O com us veieu vosaltres? O sigui, les dos. Ells ens veuen com els baratos. Que són campixa, també. Guai, jo no veia així. La desorganització en persona. Exacte. Bé, però això també, desorganització en persona... Això ens ho veuen des de fora. Des de dins jo també, Però no tant. No tant. Us heu organitzat per venir aquí, està bé. Sí, hem anat a fer el cafè abans. Dels 20 monitors s'han organitzat 4 per venir aquí. Però en realitat millor, que... Ja, tampoc podem. Guai. Bueno, ara demanaria als oients que entrin a Google i busquin logo Fem Tram i comenteu què passa amb aquest logo. És heavy. He anat a tocar el punt. Mai l'he entès, jo també, de veritat. Mai havia parat a pensar. És un nen, amb molts somriures al voltant perquè ens ho passem molt bé i riem molt, no és tan Jo he difícil. estat callat i si us poseu amb el logo aquí... No, jo no em vinc a posar amb el logo. Un moment. És el gran logo. És el gran logo. S'ha proposat canviar-lo i no... Jo quan el veig, No, sabeu què no, penso? Penso en Mario. Quin Mario? Super Mario. Mario. Ah, Mario. Ah, les plantes aquelles que mengen. Les plantes aquelles que mengen. Ho ha dit una Fem Tram, no ho he dit jo, Uf, no. No, però no. Sí que ho sóc. No, és l'essència de Fem Tram, el logo. Ja, en realitat sí, Portem, crec, 5 assemblees generals seguides discutint i intentant canviar el logo. I cosa que m'hi oposo molt perquè és un logo increïble. Però... L'has fet tu? No. El 2001, quan vaig entrar, ja hi era. Ja hi era, màgicament. 2001. Fuà, 2001-2019, Sí. De fet, jo tinc la camiseta i encara és exacte... És la taronja que ja es va votar... Taronja? Sí, era taronja. No era groga. No, groga va ser més tard. Fem Tram, quin color és? És taronja, tots ells et diran que és lila, però... Jo sempre he vist taronja. Vale, és que... groc. Jo Jo també he vist groga. groc i lila. Estan com hi gent, és que amb ell tothom té clar que és verd. però verd fosc. Hi ha gent, ningú té clar res. Jo dic que és vermell, però hi ha gent que diu... Però és que hi ha gent, heu tots els colors. Jo t'hagués dit lila. Hi ha gent? No, jo hagués dit negre, no. Jo com aquesta camiseta taronja que dius tu no l'he vist mai, deia lila. Jo tampoc, no he vist mai taronja. Jo he vist la groga i la lila, perquè jo tinc les aquestes dues. dos. Sí. Jo us la portaré. Però ara Fem Tram fa unes camisetes noves. Quin color fa? Lila. Lila. Sí, Jo faria un groc. Es votaria entre groc i lila, jo crec. Sí. Sí. I O potser una marró barreja, una sortiria, barreja. Hi havia gent que volia marró, a Marró l'última suma, assemblea. Marró suma.
Però no suma gaire pels nens, eh? No, els nens no els hi motiva. La camioneta de casal marró, anem. Ho passarem molt bé. Serà la bomba. I durant, bueno, com sabeu, Coordinadora fa un sopar de Nadal i aquest any, bueno, nosaltres en un equip d'investigació que hem enviat, es veu que havien de fer un amic invisible, i que no es va fer. I el nostre equip d'investigació ens ha dit que a Aigent, no es va fer, a Aigent li va tocar Fem Tram i l'equip d'investigació, en una investigació, va dir que Aigent tenia pensat regalar un nou logo a Fem Tram. Què hagués passat? Què hagués passat? És veritat. Què hagués passat llavors en aquell sopar quan diguessin té un logo? L'Edu s'hagués posat molt nerviós. Un cop de puny baix. Un cop baix. Sí. Hauria sigut durillo, sí. Però hagués fet riure, Sí, no, haguéssim rigut, i tot i així jo llançaria el dart aquí a Escampell, perquè és l'encarregat de trencar l'amic invisible de fa 3 anys, no sé si us en recordeu. La cadira. Nosaltres ens vam encarregar de fer una gran cadira que no sé qui li va tocar a Aigent. No. Pot ser o no? O a la traça. La traça. Sí, la I traça. totes les entitats, la trampa, Pau, descansi. Cada dia hi havia nens que es volen apuntar-hi. Ja. Sí. Bueno, no existeix, vull dir. Sap greu. Com S'ha un rei de mags, extingit. una mica, vull dir. Ens han mort. Però sí, Escampell no va fer cap regal d'amic invisible i va trencar una mica. Espavileu. I bueno, això, que si hagués hagut el logo i hagués molat de veritat, o sigui, hi hauria hagut gent que hagués... És el millor logo del món. Sí, dels millors logos, hi hauria hagut gent que hagués rigut i hagués dit uah, tio, però en realitat està guai, el podem posar, i algú altre que hagués dit quina broma més guai, va. Per orgull no, per orgull no ho haguéssim fet. Ningú l'hagués canviat. O sigui, podria ser algú superbo i que fins i tot l'Edu digués uah, en realitat mola, i poder el canviaria, però diríeu uah, però és que és un regal, com que... No pot ser el millor. No pot ser el millor regal, no, fora. Quin dret tindria una entitat que té el títol amb Comic Sans? Vull dir, és Comic Sans. La lletra, vull dir, és... No ho toleraríem, això, no ho toleraria. Quina lletra té cada entitat? La gent seria Comic Sans? La nostra és molt sèria, aquesta lletra és... Per què és Comic Sans? Això és Times New Roman. Times New Roman majúscula black. Sí. I, bueno, és que amb ell és igual, ja. Comic Sans. Vosaltres no l'havíeu viscut, la Comic Sans? Sí. A tots els primària, treballs. típica de les redaccions. Però encara existeix? No, vull dir, els nens encara van en Comic Sans, no, a 6è de primària. No, jo que van en Comic Sans ja poden pagar. No, fan els títols amb el word art o com es diu. Jo mai ho vaig entendre, Era molt complicat. Era el debat. Sempre és el moment de dir quin títol posem. El de color. Sí. Però hi era un pas més, no només el convencional, sinó agafar i canviar-li el color i tal. Hi havia gent que escrivia aquest format i ja està, però hi ha gent clic dret, editar colores... Te'n recordes? Bueno, És que no hi ha gaire opció, Esquerra està esquerrat. clic esquerra desplaces. Fer un TFG i posar-hi un word art de títol. I un Comic Sans de lletra. Bastant increïble, Molt increïble. A veure, l'Aniol m'ha tret l'entrevista. Ah, sí? I, sí, però bueno, puc anar traient temes igual. No, ja tinc moltes eines. Feu barraca? No. No. Ho heu plantejat mai? Jo ho havia pensat, Sí. però no ho havia dit mai. Ho vam plantejar l'any passat i Sí. vam dir que no, que era molta feina i molt complicat. Vosaltres 4 voleu? Seria molt guai, Ja, sí, a mi ja Jo m'agradaria. m'hi vaig posar. Podem pressionar, tenim un medi social. L'Edu decidirà, que el vaig dubtant. Jo sóc més partidari d'apretar gent, no? Que ho facin ells, que són molt més organitzats que nosaltres. Ja en fan una, no? No, aquest any no la va Ah, no s'ha fet? No ho sé. Portem un any sí, un any no, un any sí, un any no. I poder aquest any farem... I no. Aquest any sembla que la gent està motivada. Sí, no, sí o no? No en tinc ni idea, no Es en tinc ni vota idea. l'assemblea d'estiu. I que et diu no, i que et diu sí, tio. Jo sóc aquest número 20 que no ve a la reunió. Sí, és veritat. No, últimament participo molt. I vosaltres què votareu? Jo no ho sé. Jo votaré, Jo votaré que sí, si perquè molts tinc molt voleu, sí, però Molt de temps. no em comprometo i faré el que pugui. Serà com això. Llavors la teva postura seria la de quan no surt bé dir, ja us ho vaig dir, no? És a dir, el perill que surt en el moment... No, és més aviat la de tu, els que volíeu fer barraca, que vau votar que sí, que jo vaig votar que sí, ara ningú compleix, jo diria, ja, però és que jo ja vaig dir que sí, però que no compliria.
És la tercera vida a les barraques, no? Una mica. I... A veure... no sé. És que... No sé, voleu dir alguna de Fem Tram, alguna més? Que tingueu ganes d'expressar o d'explicar a la gent? No sé, com s'apunta en algun lloc? És O igual. És feu que- una cosa ara fora del normal, extracurricular? Sí, que no sigui a Casal ni a Colònies, teniu alguna cosa pensada que podeu dir o què? No, Si fem alguna activitat però no sé. diferent serà amb el... No sé, hem guanyat alguns diners amb els joves fent activitats extras per Nadal i així, i si fem alguna activitat serà tipus una acampada o alguna cosa amb ells per gastar els diners que ells mateixos han guanyat Guai. i que no perdin les ganes de venir. Vale, doncs dit això, he retallat uns segons d'entrevista per deixar per un tema que crec que és important. L'última pregunta. Sí, Ah, vale. pregunta. Ah, vale. Quants anys té Fem Tram? Ah, Aquest any en fa 18. Major d'edat, eh? Sí, fareu alguna cosa? I... Una festa de 18. sí. És Uah, hi havia suma, una cosa eh? molt rara, Estem no? preparant la festa dels 15 encara. Que la gent vegi el tarannà de l'entitat una mica. Fem tard. Bé. Vale, i la pregunta és, com us veieu d'aquí 18 anys més? Com veieu l'entitat? Molt vells. Jo també, Però com veieu l'entitat? O sigui, vosaltres, potser sí que hi estareu a gol, però dubto. No crec. No se sap, 18 anys D'aquí són 20 molts, però... Jo crec que d'aquí 18 Però com veieu anys- l'entitat? Seguirà? Jo Igual crec que- Esperem que sí. Jo crec que no. Serà organitzada de cop? No, Vull dir, S'ha no, mirat no. d'una manera. I això ara mateix. Jo crec que aquesta entitat no sobreviurà després del nostre monitoratge I és el excel·lent. futur de l'entitat, eh? No, no ho és, Som el és la present, Laura i som la el Judit. present. Bueno, vull dir, un del futur. Jo Jo crec espero que, sí. Està creixent i hi ha gent que Sí. s'està comprometent molt, vull dir, jo Els crec vostres I tenim fills aniran joves a Fem Tram. fixes, vull dir... Sí. els meus fills aniran a Fem Tram. Sí, tio. Bueno, si segueix, va entrar, clar. Fora, és que et retiro una mica. Vull dir, jo sí que aquí vull trencar un espàs en aquest sentit de... Jo aquesta entitat l'he vist molt més tocar fons que el que estem ara. Hi ha una gent que tira molt fort, vull dir... Tu, Ferran, no, pel que acabes de dir, no ets un bon monitor. Però la generació de la Laura i la Judit, que jo els he fet de monitors i encara hi soc, però bueno. I els que pugen ara, jo hi veig futur a aquesta entitat, molt de futur, les coses Per s'estan tirar fent una bé. entitat endavant. Vinga, va, s'hauran següent de pregunta. madurar aquests nens. No, però jo veig que, jo què sé, cada entitat doncs, té la seva motivació per ser aquí, jo què sé, poder Escambella és anar al bosc, però la vostra és... Al bosc. No sé. Pots minimitzar massa, tant de bo escoltin, eh? Doncs, no sé, veig que poder la vostra és perdoneu per dir-ho així, però l'orgull i el anar en contra el que diu la gent. I si la gent diu, fem tram, s'acabarà. Vosaltres, que s'acabarà, t'aguanto aquí 20 anys més. I pam, Sí, i és el vostre Una mica motor. també, Si tothom diu que s'acabarà, doncs aguantaré més perquè callin. La I estimar els nens, també. Una mica. Sempre. La gent confia Aquell poc en Fem 10%, Tram. La gent confia poc en Fem Tram, però jo crec que... No sé. Quan dius la gent, qui vols dir? Coordinadora? En general, no. No, però en és veritat que l'entitat, bueno, no sé el que veig jo. Perquè té molt menys publicitat. És Sí, a com dir, menys prestigi. a Escambella i gent estan com molt... La gent la coneix. Les famílies la coneixen molt més que Fem Tram. Però jo crec perquè Fem Tram teniu les edats molt grans, saps què vull dir? Sí, però igualment jo parlo amb gent, però amb pares i Fem Tram. Escambell sí, hi ha gent també, però Fem Tram, doncs mira, com a Escambell hi ha gent, més o menys. Doncs no ens coneixem. Més Escambell. Més escamell que gent. Estàs parlant només de campaments, però Fem Tram porta més de 17 anys quasi cada dissabte fent casal a Canaletes, que és el barri més abandonat per part de tot Banyoles, vull dir. El que passa és que aquesta cosa no es publicita tant, igual que les altres entitats fan un gran labor al món del lleure, però Fem Tram moltes vegades o no ho hem sabut explicar o no s'ha publicitat. O tampoc em voleu fardar, diguéssim. No, perquè és que és una cosa de fer barri. Tant de bo d'aquí 2 anys s'hagués de deixar de fer aquest casal perquè tira i hi ha més activitats al barri, però és que no aconseguim que l'Ajuntament o la gent hi presti prou atenció. Vull dir, això sí que és un gran tema. I, bueno, això que Fem Tram, no sé, tampoc puc dir molt perquè... Però tu, Edu, ens ho podràs mig dir, ha crescut, no? Vull dir, jo no ens sentia... És que poder ara perquè estic més dins, però jo no ens sentia parlar tant com se'n parla ara, crec. Perquè senzillament els monitors que hi ha ara són millors que els que hi ha. Vale. Parlant amb mi, vull dir, com algú, no millors, però ja més, tiren més, vull dir, jo la meva generació
érem 2 o 3 i jo vaig plegar un temps i ells hi estan anant cada dissabte, o sigui que i els que pugen encara són igual o millors, o sigui que per això hi veig futur, vull dir, cada any, i la gent repeteix i cada divendres doncs tenim 15-16 joves, abans no els teníem ni de broma, o sigui que... Bueno, doncs això, que desitgem el millor a Fem Tram i m'agradaria dedicar uns últims minuts per un tema d'actualitat que es diu Eurovision. Sí, no, qui guanyarà? És d'aquí un mes. D'aquí un mes. Però això es fa cada any? Sí. Jo també pensava que com les Olimpiades, cada 4. Hòstia, sumaria. I prepares 4 anys una carrega, tio. Doncs, us agraden, sou seguidors? Jo estic en compte, bueno, no m'agrada. Jo crec que guanyarà Israel. Van guanyar l'any passat. Sí. No? Ah, sí? Sempre són clars candidats. O Rússia, sempre, no? Bé, no sé, no tinc ni idea. Hi ha una pressió en contra de fer-lo Israel per tema que hi ha. Sí, és veritat. Sí, que Israel està en guerra i tal. Ah, sisplau, Ferran. I que en vez de gastar 300 milions en fer el concurs aquest allà, doncs gastar-los per salvar vides. Bueno, jo ara no em vull posar aquí filosòfic i humanista, però jo penso que en aquests llocs hi participen en aquests concursos països, igual que les Olimpiades. Llavors, un territori que no respecti els drets humans, els països respecten els drets humans, per tant no seria un país, no podria participar en això fins que ho solucioni. Però bueno, dit això i haver tocat el cor a molta gent, proseguim. Jo en els cercles que estic, diuen que Espanya entrarà al top 10. No, jo no en tinc ni idea, només gent que parla. Miki. Ja que jo. És un d'Operació Triunfo. És un temazo. Bueno, és brutal, és brutal. Comitè, això ho punxarà. Hombre, si ho punxarà, Ni pau. I diumenge de barraques a les 7 del vespre. I un gran candidat, no sé si l'heu sentit, jo només l'he sentit un cop i vaig pensar, hòstia, doncs poder sí, Itàlia. Itàlia? Sí, escolteu-la quan pugueu. Itàlia és el típic país que no pot guanyar mai. Però aquest any se comenta que va fort. Guai. Acabem. Sí, em sembla bé. Sempre diem als que venen que tirin una cançó Podeu per posar entremig d'entrevista i secció. Trieu una cançó i la posarem. El nostre emmagatzematge... Us hem agafat per sorpresa, sempre diem abans. Vols aprofitar per dir que estem solters? O... Què? Sí, cap problema, Jo sí, jo llanço un missatge, estic solter i Ferran també. Vens una Opel Corsa o alguna cosa? Seminueva. Bueno, no sé. Et vens a tu, però et vens a estic ta aprofitant persona. que estic en un organisme aquí d'alta difusió. Doncs bueno, ja ho sabeu, l'Edu. Bueno, després ens dieu Podeu anar a buscar a Coco algun dia. Allà on dieu, vull dir, tenim disponibilitat per moure'ns, tenim carnet de conduir. Ens dieu una cançó ara fora de micros, us despedim, no? Sí. Seguim el Bueno, teniu la cançó ja? Us la voleu pensar? Doncs tranquils, us la penseu i us deixarem amb una cançó que no sabem quina és. Moltes gràcies per venir i no sabem mai tancar. No, dir això, que la gent que s'apunti, que en faci difusió, que hem vist que ells no en parlen d'ells perquè no volen ser uns egocèntrics, per tant... A part de l'Edu que busca nòvia. Fem-los i nosaltres... Ferran també hi estima, però Jo no he dit pas, doncs sí. jo sí que ho dic. Ja ens fem grans. Bueno, moltes gràcies per venir. I fem-los i nosaltres el favor i parlem molt d'aquesta entitat tan bonica. Ai, gràcies. Cerca del pantano al pie de aquella central hay
Ho heu endevinat. Això és... Què és, Pol? Mira, t'ho diré rapejant. Rapeja. Estic cacajut i estic al meu hut. Ens hem quedat jo i l'Aniol, poll tots sols. Ens han deixat aquí sol com uns mussols. Sota el fanal. Sota el fanal. No, perquè la rima que tinc ja directa no... Establerta no, Sí. no és... Arribaré molt alt, faré un estric de 30 punts. Molt alt. Yeah, molt alt. Bueno, doncs sí, estem al Kahoot, tu i jo, Aniol. Estem al Kahoot. I és un Kahoot que podeu participar des de casa perquè és molt útil per a tota aquella gent que... De fet, jo i l'Aniol tenim la intenció de fer-ho, però no ens hem apuntat encara. Jo no. Va, l'Aniol no té intenció. Jo no m'he apuntat, no he fet cap classe de res. Sí, estic parlant efectivament del carnet de conduir. Farem un Kahoot de carnet de conduir. Jo i l'Aniol no en tenim ni puta idea. No, zero. Així que... Jo tinc ciclomotor. Merda. Jugo amb avantatge en aquest aspecte. Sí. El tema és, si tu demà tens examen de ciclomotor, de cotxe, et serà molt útil. Per què? Perquè aprendràs i a sobre diràs, joder, en sé més que aquests dos tios. Aprèn en fem tram. Sí, aprèn... Fem... Portes un lió al Ho he cap. dit abans, que tinc el lió al cap. Doncs això, o sigui, a part d'aprendre i poder respondre tu al teu cap, també tindràs un aprenentatge moral i sentir-te superior a nosaltres, perquè la veritat no en tenim ni idea. Dit això, comencem, no? Sí. Tenim el codi. Un dia podríem fer en directe. Sí. En directe i que la penya jugui amb nosaltres. Ja ho és en directe. Però que, o sigui, ara està tancat tu i jo. Sí. Tu, jo aquesta cançó Sí? m'està rebendant el cap. Ja, jo tinc un amic que es posava això mentre feia deures. En plan, hi ha versions a YouTube de moltes hores. Però, o sigui, per treure les ganes de fer-los, no? Perquè, No sé, mola. Si d'aquí 5 minuts estic ratllat, la paro. Imagina anar a dormir així. No, zero. Va, comencem. Va. Hem d'entrar amb el nickname, no? Sí, has de posar nom. O sigui, hem decidit fer experiència completa amb l'Aniol, així que comencem ja. L'únic que hem fet és trial de cotxes i ara comencem. Game pin. Ens hem de posar un nom guai o no? Sí, no. Bueno, no sé. Ja sé que Pol ja és un nom guai per si sol, si et referies a això, però no em posaré Pol. Em posaré... Jo estic pensant-hi també. O sigui, s'està gravant a la ràdio com dos persones. Jo ja el tinc, No! Tio, l'autocorrector, no. Ja m'ho deixa'l. No miris. Bueno, és que ja no fa gràcia. I torno. Va, jo ja el tinc, Jo el tinc. Ja sóc dins, I anat a lo fàcil. Ja està, ja el tinc. L'Aniol s'ha posat nom guai. Sí, perquè no sabia què posar. I ara jo, què m'he posat? Rosa Melano. No l'entenia, ho deixia al meu cap i dic, què és aquesta una idea? O sigui, que sigui alguna còmica o alguna persona que hagi passat alguna cosa, Anna. Que tothom sap i tu no. I ara he quedat retratat a la ràdio. Nom guai, sí. Nom guai contra Rosa Melano. Comencem ja. Start. A veure, no es val que pitxis abans de llegir, vale? Perquè ho hem de fer pels oients. Jo llegeixo. Esta senyal significa, jo faig descripció, tu llegeixes i pitxem ja, vale? És un rombo de color groc amb una creu. Hospital. Què? Digues. Ja. Has dit les respostes. Vale, hospital. I comptes a 3 i val, vale? Va. Intersecció. Cruce de via de tren. A la 1, a les 2, a les 3. Vale? Merda! Els dos hem posat la mateixa. Hem posat cruce de via de tren. I els dos hem Però cagat. intersecció és groc? Ja, jo també he vist que era groc i he dit, bueno, doncs... Groc és cosa rara sempre. Sí. Bueno, next. Vale, 0-0. 0-0. Què significa esta senyal? Tots són senyals, vale? Intentaré ser més... No, de moment. Val, símbol groc, rectangle groc amb un cotxe que rellisca. Digues? He posat la música aquesta de suspens. Tenim 21 segons, Crevilla suelta. Resbaladizo cuando hay agua. O camino serpenteante. Un, Dos. dos... Moment. Vale, 3. Jo l'he cagat. Vamos! L'hem fet bé, doncs. Vamos! Estic segon, merda, has anat abans. He anat més ràpid. Senyors i senyores, volia dir que relliscava quan hi ha aigua. Sí. Vale?
Que mon! Come on. Pròxima pregunta. Saps què m'està agradant, lo del Kahoot? Vull dir, poder és molt avorrit, per la gent, Ja, però segur, m'ho estic però- passant bé. Ai, una línia amarilla continua junto a la línea amarilla es continua significa que los vehículos... O sigui, una línia groga recta a la carretera i després al seu cantó en paral·lel unes discontínues. Significa que... A. Al lado de la línea discontinua pueden pasar. B. Al lado de la línea continua pueden pasar. C. Los dos pueden pasar. Va, aquest jo crec que m'ho sé. 3, 2, 1... Va! En efecte, tot és cabron. correcte. Que Val, era la segueixo segon. A. Al lado de la Si tens discontínua, tots sabem, fins i tot jo sé, que pots passar. Si no tens discontínua, no pots passar, perquè és com una paret. Ja està. Sí. Joder, que burro soc. De arriba abajo, este es el orden correcto de los semáforos. ¡Wow! ¡Oh! Rojo, verde, amarillo. Vale. Verde, amarillo, rojo. Rojo, amarillo, verde. A la U... Ai, perdó. Ah, M'he passat. Aniol. Hòstia, no, he fallat jo. Sí, has fallat tu, ja. Ai, no, he llegit malament. de arriba abajo. T'ho prometo perquè, saps què estava pensant? He pensat, uah, això és d'aquelles coses que quan t'ho pregunten no saps perquè estàs massa acostumat, però sí saps. Sí. Vull dir, vermell, groc, verd, tot i així m'he equivocat perquè no he posat prou atenció, m'he empès per fer trampes. Següent. Este camino está con agua o hielo, ice. Usted debe Acelerar, reducir su Si hay gel, velocidad, mantenerse a la velocidad estipulada. Jo crec que és divertit aquesta acció només per sentir el meu castellà. Sí, ara el que estava pensant, està bé que jo descrigui tot el que és en català i tu obligar-te a llegir el castellà. Vale, a la 1, a les 2, a les 3. Vale? Jo he dit mantenir la velocitat estipulada. Has de reduir. Home, si hi ha un rètol que diu perill... Però si vas en gel... Ah, clar, no normalment hi ha gel. Sí. Joder, ai, és que estic pensant massa. O sigui, estic anant més enllà? O massa poc? No, avui estic pensant massa poc. Massa poc. M'estàs triplicant de punts. Bueno. M'estic enfadant, tio, perquè tenir una llicència de conduir és un delicte. Un privilegi, no un dret. Dret, no un privilegi. Un regal del Papa Noel. Ho. Diu ho entre parèntesis. Vale. 1, 2, 3. Vale, va. És un dret? Ala. És un dret? No, al revés. Ah, és un privilegi. És un privilegi. Ah, però ja el que volia... Joder, que això estic malament, T'ho prometo que volia pitjar això, Bueno, hem fet tots dos. És que avui... Estem iguals. Estic seguim. desconcentrat, Aniol. Concentra't. Pròxima. Necessito moltes preguntes. Next. Entrar... El límit de velocitat màxima ha de ser utilitzada quan? Durant la nit, durant el dia, tot el temps, en condicions ideals. Joder, està clar, no? 1, 2, 3, ja. Què? Diuen vale. condicions ideals. Sí. Vale, però no vol dir que mai puguis superar, això és una advertència per la gent, val? Mai pots superar la velocitat que et diguin, però si hi ha gel, com han dit abans, te'n recordes? Sí, Si hi ha gel has de frenar. és veritat. Joder, estem sent més educatius del que em pensava, no mola. No, canviem? No, t'ho juro que realment m'està A agradant. mi no. No? Soc Si pots canviar. Soc fem tram. Jo em ratllo amb tant. Ho han dit ells. Fem Next. tram, tio, escolteu això, sisplau, repetiu-vos-ho. Què significa aquesta senyal? Val, un rombo groc un altre cop i una tia seqüestrant a un nen. Sí. I A diu centre comercial a davant, zona escolar més endavant, o creuament de peatons. 1, 2, 3. Merda, se m'ha tancat el mòbil. Zona escolar, ho he endevinat, Ah. Però és que normalment no és aquest, no? Ara ja hi ha És que no, nens corrents. És que aquests senyals no existeixen, Imagina't que acabes aquest test i tens l'esperança de trobar-te això al carrer. Són blaus, aquests senyals. Sí, són els nens- d'informació. És un nen corrent en un crucer. Sí, O com un parc. amb una maleta de... Amb una maleta de novita, saps? Una novita que... Sí, És hora, no. Per què has fet així? Ai, Aniol, no saps els senyals de ràdio? No ho sé. No, que quan portem? Portem... No ens podem passar. 9 minuts.
amb el test. 9 minuts d'aprenentatge pur per a aquesta gent. És que què més podem donar a Ràdio Banyoles? És més és més perillós conduir de nit, per què? És més conduir perillós És més perillós conduir de nit, per què? Hòstia, és molt complicat, jo no sé llegir això en castellà. Su tiempo de reacción es más despacio de noche. No puede ver de lejos muy bien. El camino está más resbaladizo. Slippery de noche. Hi ha intervencions en anglès de tant A en la tant. 1, A les 2, a les 3. Ah, toma. La Niola ha posat tiempo de reacció, però si dorms molt durant el dia. Ja, també. Si treballes a l'Aribó, chill. El micro de... Perdoneu. El micro acaba de passar alguna cosa graciós. El micro de la ràdio té una molla, el de l'Aniol, del tècnic guai. Té una molla? Bueno, no ho sé, sí. És veritat. I l'Aniol ha estirat el micro molt fort, no ho perquè havia entès. el ferro posa resistència i l'ha estirat molt fort i s'ha desencaixat i li ha rebentat la cara. Sí. Perquè, clar, està fent força i com quan jugues a estirar corda pues, i deixes anar, pues, el mateix però amb la seva cara i el micro. Sí, jo ara m'he quedat com un cantant de rock, el micro a la mà. Ara ets un artista. Sí. Pròxima pregunta. Next. M'estàs adelantant. Espera't, val, després ja farem resum de posicions que no estem fent gaire. Las señales en zona de construcción son generalmente Cuadradas o rectangulares y de color blanco con rojo. En forma de diamante o rectangular de color naranja con negro. Redondas o octogonals de color vermell. Puc dir una cosa? Ens estan despistant, eh? Sí, sí. Pues, digue-ho. La pregunta diu... Va, responem i després ho expliquem. Vale, sí. 1, 2, 3. Niga? Pol, no ho has entès, eh? Digue-ho, explica-ho. La pregunta deia... Com Les senyals en zones de construcció són generalment... Pregunta, hi havia les opcions. I a la foto hi havia la senyal. Com és? Que és negre i taronja. Sí. I una resposta es diu negre i taronja. Però jo he pensat, joder, ens estan trolejant, que cabrons. Jo he pensat, no, són retrasants. Són tontos, anem a posar... Desconfiat, tio. Sí, desconfiat. Vull dir una altra cosa. O sigui, tu has desconfiat? Sí, he pensat, joder, ens estan mentint, ja veuràs, és troleo. Vull dir que allà a la dreta ho veus, Aniol, posa a baix Endgame. Endgame, vale? Vale. I vull dir que ara faran la pel·li de Los Vengadores d'Endgame, sí. hi ha molt de hype, i ja s'han emès, i fins i tot ja comença a haver-hi spoilers, val? I vull dir, això, senyor que estigui escoltant això, ara mateix et podria estar dient un spoiler, vale? Així que vés més en cuidar el pròxim cop. Jo només ha estat un avís. Jo no vull saber-lo. Digue-ho a la ràdio i jo no l'escolto. No, és que no el dic, només dic. Vale. Això que dic, ara, veus aquestes paraules? Sí. Podrien estar siguent un spoiler. Vale. Podria haver dit, o de Juego de Tronos. Jo vull dir a la gent, vigileu més, perquè hi ha mala gent. Vale? Jo no estic Aegon, Targaryen. Això podria haver estat un spoiler. I de fet ho ha estat. Sóc que no ho he entès i no miro Juego de Tronos. Continuem. Next. Prevenció, eh? Sí, bueno, és igual. Estic dient, a la pròxima pregunta resoldrem el tema de la... A la pròxima fem de veritat. A la pròxima ho expliquem. Bueno, és la mateixa pregunta de ¿puede cruzar una línia doble amarilla? La veus o no? Sí. Vale, és la de la línia contínua i discontínua. Les respostes són les mateixes. Aquesta penya és tonta. Vale. Amb tots els respectes del món. 3, 2, 1... Ah, no! Jo hi he votat. Ens ha canviat la resposta. Jo he votat, Pol. M'ho he inventat. Jo també. Saps què ha passat, Pol? Sí, la imatge era la mateixa, la pregunta era la mateixa, però abans troleja. Vale, vull explicar una cosa que segurament li passa a tothom que està fent el carnet de cotxe ara mateix. Que és el que va passar a mi quan feia el ciclomotor. Sí. Quan portes molt de rato responent aquestes preguntes, estàs cansat de llegir per dins. Sí. Jo el que he fet és no llegir una merda i votar. A saco. Sí. No, el que sí és veritat és que quan llegeixes ja portes un rato i dius joder, porto ja una estona fent això, em fa pal acabar l'enunciat, et quedes a mitja i dius, en plan, estàs llegint i a la meitat dius, ja sé què vol dir, va, anem a contestar. Però no saps què vol dir i t'ha canviat allà al final, Per aquesta regla de 3, jo el 28 d'abril... Vas suspendre. No, el 28 d'abril, que és de les eleccions d'això, jo a la quarta papereta que llegeixi de publicitat el voto. M'és igual que sigui. Ara gent fent estadística en plan, quan li arribarà la quarta? Sí, jo la voto aquesta.
Mira, et dic una cosa, no cal pensar molt per saber qui votar a les municipals. Jaume Botinyà. Jo, si és la quarta, el voto. Jaume Botinyà! Si el quarta. No, Hi ha 4 partits que es presentin a Banyoles. no sé si arriben. Hauré de poder en votaré cap, votaré en blanc. Jaume Botinyà. Ja m'ho votinc. Ara que falta poc per les eleccions ja em puc posar dur, Puc dir aquí, Jaume Botinyà, voteu-lo. Ei! I a l'Insta em posaré pesat, ara em posaré pesat a Insta, fent Insta Stories dient pel de Fem Tard no, perquè en la ràdio ho puc fer, però a l'Insta ja seria abusar. Però pel personal us menjarà una d'Insta Stories de mireu, el meu pare, voteu-lo. Per la ràdio no ho faré, però per l'Insta sí, ho dic a la ràdio, saps? No. Tu, què em volia dir? Digues. Saps què m'agradaria més? No. O sigui, a mi em fa gràcia que vagis dient Jaume Botinyà, voteu-lo per la ràdio, però m'agradaria més que en realitat no t'agradés el partit del teu pare i tu d'hora diguessis que no el votéssim, saps què vull dir? Que es presenti per Ciudadanos i dic, tu no voteu el meu pare, a casa em pica. No, és broma, no ho fa, voteu-lo, tio, de veritat. M'agradaria molt, Molaria anar fent antipublicitat, uau. Del teu pare. Bueno, pròxima pregunta. Next. Espera. Ara, sí. Puntuacions. Nom guai. Aniol Puell. 3.967 punts. Rosa Melano. Pol Botinyà. 2.687. Això sembla molt a la Gavi, Per què? Vull dir, estem fent molt tonto. M'agrada. Sí, és que el Kahoot ja té... El Kahoot, si li mola a la gent fer-lo classe, és per posar el nom, guai. Sí, Quan et diuen has de posar el teu nom. Per posar el nom guai, saps? Has dit, el meu nom. Quan et diuen, farem un Kahoot, poseu el vostre nom de veritat per identificar-vos, dius, joder, tio, quin sentit té ara fer Kahoot? Si no és perquè... O sigui, realment la teva motivació és posar-te un nom que sigui en plan Arriba a Espanya, Francisco Franco... Víctor Puig. Qui és en Víctor Puig? un profe. Pues, posar-te nom de profe, saps? Pues posar-te un nom super troll, poses Espanya, vale? I l'altre que es digui Arriba. No, i el teu objectiu serà guanyar i que Espanya estigui arriba de tot, saps? Sí. I és com, arriba a Espanya! I realment el nen estarà motivat en plan, anem a guanyar, ja veuràs, tio, m'agradarà massa. Els Cahoots, a mi m'ha de guanyar. Si em posés Espanya, aniria full, Però és això, vols entrar al top perquè vols que la gent vegi bé el teu nom. No que la vegi al principi, sinó que diguin, a veure, primer arriba a Espanya, segon Eurovision 2019 i tercer en Víctor Puig menja merda, saps? Tu, que en Víctor Puig existeix de veritat, no sé si has arribat a la conclusió que és el teu profe de dibuix l'any passat. Hòstia, és que no sent mai. Hòstia, perdó, Víctor, ja sé qui és. No! Fake news, Víctor. Ho sento. Vota Jaume Botinyà, Víctor. No. Ho sento, de veritat que no pensava. Aniol, és que m'has tronejat. No, però... Joder. Seguim. Bueno, però deixa'm-ho arreglar. El que vols és un nom troll i que surti al top. Vale? I per això lluites. Quan et fan posar el teu nom, perds la motivació al Kahoot. Seguim. Última pregunta. Última pregunta. I qui la fa guanya. Com quan el Pati Nàbou 20-4. Però qui el fa, sempre ho proposava l'equip que perdia. Qui el fa, gol d'or. I els que guanyaven deien... Ho sento, Víctor, de veritat. Per l'orgull deien, va, doncs sí. Ja guanyem, doncs ja en farem un altre. I perdien sempre. Ja, tio. Vells temps aquell, Buah, tant de bo tornar a jugar a futbol, Ojalà que no. Va, última. Per evitar ser un conductor agresivo debe. Aquesta és important. És important, Relajar-se i concentrar-se en conducir. Estaria bé, no? Encara que no siguis agressiu, saps què vull dir? Això, com a norma general, està bé. Després, seguir muy cerca de otros carros enfrente de usted. Vale. Així observant-lo semblant. Mola la foto que hi ha aquí, I diu, conducir sobre el límite de velocidad. Jo aquesta la veig clara. Vale, 3, 2... Qui el fa guanya, 1? Va, ja. Toma. M'he equivocat. Seguir los carros muy cerca. No, és relajarse y concentrarse. Vale, has de ser... Saps? De tranquis, tio. Però l'has guanyat, Condueix de tranquis, he guanyat. Uau! El noi, el flipat que va guanyant i que es pensa que va de guai i que diu, ja em faré una bé i s'equivoca. Bueno, jo posaria... Bueno, la cançó final. Jo abans tenia una proposta, no sé si estaràs a favor, que és posar la cançó d'Itàlia. I així l'escoltes. L'himne d'Itàlia? No,
Em molaria. Sí, diu alguna com si perdo la guerra em canvio de bàndol. Home, saps què? Una anècdota. Abans d'ahir, real, ahir per mi, per vosaltres abans d'ahir, hi havia Champions i vaig mirar el partit de Champions i vaig començar a pensar, què diu l'himne de la Champions? Només dir, la Champions, ja està. El Barça. Ah, no? No. I es veu que es diu, parla en alemany, si la cançó està o sigui, hi ha frases en alemany, en francès, i no sé si holandès. I ja està. Ho he descobert i està guai. Doncs, bueno, posem la cançó d'Itàlia i tu valores si ha de guanyar o no. Vale. No sé, que se sentin els 10 primers segons teus dient, hòstia, doncs potser si guanya, tal i qual. Jo no crec, perquè jo vaig a favor d'en Mickey sempre. Vale. És que havia pensat posar en Mickey, però la gent la té ja tan sentida. Pues, vull dir, ha sonat ja tantes ràdios. Canción Eurovisión 2019, Itàlia. Italai. A veure què et sembla. Què? Sí, diuen que és com Maluma, però Itàlia. Els italians sempre fan cara a màfia, clar. A trap. No, a màfia, una mica... Que no tenen per què ser-ho, però... Espera, que hi ha un anunci. No posis play. Una pel·li de Netflix. Mireu-la. Això és una pel·li de Netflix, no sé quina és. Fa pinta de pel·li adolescent que em parlarà tot batxillerat. Vale, preparat? Vale, preparat. Bueno, fins aquí el programa, tanquem el programa, no? Sí, però comenta alguna cosa. Va, sí, però el tanquem. Esclar, sí, estaria bé. Bueno, ha estat un plaer, adeu. Ha estat un plaer, cracs, adeu. Bueno, ens veiem la setmana que ve amb més Fem Tram, però això només compta aquesta setmana, Les setmanes que ve no compta. Sí, serà... és el primer programa. Si no... Compta aquesta, i si no, em faig una per a cada programa. Si és el programa del dia 19 d'abril, és fins la setmana que ve amb més Fem Tram, repetim el programa. I si és la següent setmana, que no sé si serà 20 i pico, doncs és fins la setmana que ve amb un convidat nou. Exacte, que serà? Ah, sorpresa! Sorpresa, no sabem ni nosaltres. I va, anem a mirar aquesta cançó, Comenta'm així ràpidet. Eurovision Song Contest. Mola, no sé si estàs... In periferia fa molto caldo, mamma stai tranquillo sto arrivando, te la prenderei per un bugiardo. No, ha arribat el trap a Eurovision. Deixa-li que agafi una mica. Diu Jackie Chan, com moques grasses, tio. Fins la tornada, és obligació escoltar cançons fins la tornada. Non ho tempo per chiarire perché solo ora so cosa sei. È difficile stare al mondo quando perdi l'orgoglio, lasci casa in un giorno, tu dimmi se pensavi solo ai soldi, soldi, come se avessi avuto soldi, soldi. Nosaltres l'any passat no vam votar una cançó de merda, no puc dir això, però molt tranquil·la per Eurovision, llavors. Què? És la tornada, això. Em sembla que sí. Sí, és la tornada. Pensa una cosa, no dic per Eurovision, però això de Parquineo està... guai. El moment més low de la festa, quan o ja estàs molt cansat o estàs pujant. Poder. Dit això, què tal? Deixem de molestar i que escoltin la cançó? No, no. Fins aquí Fem Tard. Non ho tempo per chiarire perché solo ora so cosa sei. È difficile stare al mondo quando perdi l'orgoglio. Ho capito in un secondo che tu da me volevi solo soldi, soldi, come se avessi avuto soldi, soldi. Prima mi parlavi fino a tardi, tardi. Mi chiedevi come va, adesso come va.